Ya és aquí, escolta-ho, Sant Joan és així, Ciutadella és meu món. Les festes de Sant Joan de Ciutadella són encapçalades pel caixer senyor i enguany tanca el bienni com a tal Julio de Olives. En l'experiència de l'any passat i els assajos a la creueta del migjorn es mostra molt ben preparat per fer front a la seva comesa. Com es pot veure, la simbiosi entre cavaller i cavall deixa fora qualsevol dubte. Però, si ja és motiu de joia per una família que un dels seus membres sigui actor principal de la festa, sens dubte, la satisfacció que produirà el caixer senyor titular cedir el protagonisme en el seu fill Guillermo el matí de dia 24 no té preu. Guillermo de Olives és un jove de 18 anys que acaba de finalitzar el segon any d'estudis de farmàcia i biotecnologia. La qual cosa no l'ha impedit preparar-se per aquesta ocasió, fet que entrena des de l'any passat. Degut a la seva joventut, Guillermo de Olives tindrà més oportunitats a sa vida de presidir ses festes com a caixer senyor titular. Però, de bon segur, aquest Sant Joan tindrà una pàgina daurada a sa història de sa família de Olives Victori. Sant Joan no és així, Ciutadella ses meu món. Ses festes de Ciutadella, ara sí, ja tenen ses portes obertes de bat a bat, i els batecs de Sant Joan estan fent un esforç per contenir l'esclat. Faran xalar l'espectacle de la gent i descansar.